Uah! Bueno, estem aquí, Sierra de Vallnord, no fa fred, te lo juro. Ted, anem. Està per la GoPro, oi? La meva! Per què es vol aquest? Com va tan ràpid? Esquerra, esquerra! Jo soy putero, no. Comencem el vídeo. Jo també. Full-cross, Per començar el dia, no full-cross. Jo què sé, ja farem cap. Ens tornem a baix. Buah, quasi em surt el colombro. Un tip al chill. Estic per darrere, em tengo el pastillón. Inside maybe. Vai, curt. Graus, mare meva, va parir, quin fred. Let's do it! Pou, pou, pou! Oh! Uah! Va, parir com hi va en Jaumet. Pou, pou, pou! Forats! Com corre aquesta UV5! Fa una pinta que haurà una pols. Després de 3 anys tornem a fer natural. Ah, mira, encara. Uah. A parir. Bueno, encara està prou bé, Som-hi, som-hi! Filmaré ja! Escapa el Jaume. Top, amb la cindura. Sí, el bé que sí. M'he marejat, Bueno, us explico la situació. Tenim aquí baix uns caçadors. El Biel ha anat a preguntar a veure què passa. Jo he dit semàfor en verd, així que va. Fortell! Va, parir, que tregui foc! El puto Sàhara, bro! Biel! Com sents? Uau, hi ha putos forats aquí, bro!
Uah! Uah, s'ha fet caldo això. Que on t'ho cojo. Ah, parir, bro. Uah, quasi em pelo, bro. Que aquesta també ha fet el repte de 1000 persones. Vaya canvi, eh? Ben just he arribat. Va parir. Fa ben llis fred. Sí que fa vent, sí. Un arbre sèrio, eh? Bro. M'he salvat, dic. En 2 setmanes, jo crec. Es fa bé, no? Era per aquí a l'esquerra, no pot? Em feia més gràcia. Ah, parir, bro. Uah, vaya soco. Però jo he perdut l'eix de davant. Si te dan un vídeo, ¿por qué no lo guardo en casa? Dale, dale! Impressionant, Pulcó? On vas? Sí. Res, anar-hi. Jo penso tirar per l'arbre, ahir li vaig donar el maniat. Vaig per l'arbre. Dale, dale, dale. Com agafo el maniat? Dale, dale, Així, eh? dale, dale, dale. Ah, parir! Dale, dale, sin miedo. Chat sin miedo 2030.
Quina olor, l'hom! Ale! Wah, sampai kalah bro. Pigeon, yuuu. Insomma, molt chill. Ah, scorrere sta in caldo ja. Yuuu. Arrivo aquí. Bah. Yuuu. Yuuu. Fa París amb el desert del Sàhara, això, mare meva. Exacte. Opa, una mica de moscària, la veus? Sí, és ben menuda. Va parir. Ha baixat aigua per aquí, Opa. Uah, uah, uah. Aquí off camera. Uah! Uah! Me n'he anat! Re! Uah, tinc el mullat una mica tort. Què has dit? Per aquí? Bé, igual amb el mallar tort, però no passa res. Dale. Vale, ja tenim el llarg recte, podem seguir. Seguim amb Biel Torrades. Jove promesa. Vaya pari, quina pols de res. Opa, inside. Opa.
inside. Vaya locura baixada, Corre, Buah, te paneixen el vídeo. Vale. Opa. Line. Per aquí, bro? Dale, Dani, te sigo. Uah, puta esmagura, bro. No sabem res. Vols passar, Diego? El gravo? No? Si volem enviar el Torrades. Va a parir com pedalen. És que fa molt bé, la bici no corre avui. You said maybe? Vale, esta curva. Vale, lo puedo hacer. Todo. A parir. En costa. Vale, estem dins el tubo. Uah, quin dolor, bro. És com surfejar, Ted. És increïble. Uah. Vaya sensacions. Els putos Magura que s'escalfen. Uah. A veure, aquí hem de vigilar que se'n va bastant la bici. No és tan dret. Vale, aquí ja tenim fer capollo. Uah, boníssima. Iuuu! Uah. Vaya puto buit, bro. Oi que sí? Se m'ha fot tot el rato això, bro. Opa, que ves la roda. Tot el rato. Hola. Ah, potser que l'apretem una mica més, no? Està molt dur, Carda-li, Torrades, carda-li. Dale, dale. Dale, dale. Jan sin miedo 2030.
Va a parir! Com hi va el Daniel? Inside maybe? Va parir, quin mal els tacos! Amb les mans a menys 16 graus. Tenim aquí Diego Pastillón, un talent sobrenatural. Com hi va parir! Escupa el fallo. Va! Com busca recepcionar a darrere, aquest geni. Va tenir putos m'aguren a fer en res. No massa, Daniel. Ja la pols va parir. Mira aquest salt que tira horrible. El segon encara tira pitjor, no el farem. Uah, que queda mal. Bona tarda. Mari, dale. Dale. No cal parar. Aquest ari vol ploure. Com hi va en Diego Pastillón? Va a parir. Opa! Opa, a veure saltirons. Aquí en Pep Podio és quasi mort, però res, va sobreviure. És un paio valent, com els que no queden. Ah, mira el local. Mira, jo sempre entro per aquí, bro, un punt de més. Aquí al salt, eh? Aquelles curves són increïbles. Vaya, se't va parir. Uah, em foto. Va parir el puto Dani! Quasi xoquem! Ah, sí? Sí!
Dale, dale. Sí. Hi ha més pols, eh? Ah, bueno, encara. Oh, que cua! Matar-la? Sí, uns quants! Opa! Més cua? Moltes gràcies! Tens el Max, això o què? Va per arriba inside. És local. Vale. Está molt fet caldo. S'ha de vigilar. Vale, aquí per l'esquerra. Opa! Pas crític. Aquí tenim a Biel, Torrades, gran pilot. Com busca els interiors, mare meva. La seva bicicleta d'enduro, que té més història. Va parir, no? Aquí te'ls pelaré, aquí te'l quadrat. Anar aixecant pols. Cada dia estan pitjor, bro. Va a parir. Dale, dale. Dale, dale, dale.
havia fet aquest recte, Quin? Aquest recte infinit que heu fet. Que a més ha estat una curva més que tu, ja està. Fem-ho què? Mari. Què passó? Tu, allà el recte que faci planeja, fem a l'esquerra. Vale, com vulguem, és igual. Sí. Potser hi ha molta pols, eh? No, està bé. Anem, que si no ens tanquen. No cal, va, pari. Inside. What? No, jedziesz, no. You. Oh, les mans, boig. Buah, no hi vull tirar el gat de la pedra. Per què no? Què li passa? El gat de la pedra, aquest d'aquí de baix, El gat? Quin gat hi ha a la pedra? Un gap. No, un gat, mira. Ui, bo. Pues feia bé, no? Ja, bo, ara... Com aquesta merda, Que vaig. Ho ha originat l'aigua o què? Opa. Hi ha pols, va parir. Jo no sé si ho fa, ja veient el Biel. Uah, és més difícil passar pel costat, va parir. Un shaper. Què fa un shaper aquí, va parir? Sí, mira. Oh, sí. Sí que sí, estava picant. Hòstia, Qui és? ni puta idea. Ni el No coneix. seria el Nico o algo. Jaume, que em sents? Anem aquí, Biel Torrades. Vaja, Inside com el busca. Va parir. Ull tancat. Es veu el mateix. Dale! Xiu! Fast section. Sèrie. Ah! Dale. Push, que ens tanquen. Dame barra. Queden 5 minuts. Apreta, Oriol. 5, estoy cuadrando. Sí. Oh. Inside maybe. Aquí full inside.
Ah! S'ha caigut. Bueno, menos 6. A ver, menos 6.